lleno de honda satisfacción en estas fechas tan señaladas, que las tengo tan señaladas que no se ven ni los números del calendario de tan señaladas que las tengo. Bueno, si tu n'enrere l'altre, és el nostre pont, som la família real. Ens agrada la cancera, l'aparença i els diners, som la família real. Hola, doncs estem aquí al Teatre Victòria a punt de veure la preestrena. No és ni l'estrena, estem aquí de gratis, pel morro, per un concurs. I estem a punt de veure La família irreal, de Goll de Gom i Minoria Absoluta, amb els actors de Polònia i tal. Ha sigut molt guai perquè ja s'han entrat així com si fos un carro, espanyoles, i tothom, no! Molt indep ella aquí. I hem vist ja tres... Mira, el Toni Soler. No sé si es veu per aquí el Toni Soler, el director del Polònia i tot això. Doncs ja, comptant amb el Toni Soler, hem vist tres famosos, el Toni Soler, el Roger Coma i no sé com es diu l'actriu, la Marta, que era del Cor de la Ciutat. Doncs, ui, que friqui que soc, que m'ho conec tots els actors aquests. Doncs ja ha acabat tot, estem tornant a casa, a les tantes. Dura molt, o sigui, comença a 8:45, es diu així, no? 8:30, 8:45. Sí. Ui, les hores en català són molt lioses, No m'ho negueu. Lioses, no, lioses. Lioses? Essa sorda o essa sonora? Ui. Jo i les esses no ens portem bé. Total, que això que dura bastant. I, doncs, ha sigut molt bo. Mai, poques vegades havia rigut tant, i mira que és la segona vegada que el veia, però clar, de la temporada anterior a aquesta, algunes coses canvien, i encara que sigui el mateix, és que és tan bo que fa gràcia sempre, o sigui, no, saps? És brutal. Ha sigut molt bo. Hem vist tres famosos, quatre a la banda, el Roger Coma, que al Roger Coma li he fet una foto. M'han vingut les noies i m'han dit, pots fer una foto? I jo, clar, i la foto era amb el Roger Coma, i jo, li estic fent una foto al Roger Coma, però jo no m'atreveixo. Tampoc és que sigui si és un actor famós i tot això, però jo la veritat és que tampoc soc tan fan com per, vull una foto. I a més, com fa vergonya, saps com molestar, o dius, bé. Després el Toni Soler, que havíem quedat amb ma germana, gràcies moto, i se'm fa estrany, bloguejar en català pel carrer. És la primera vegada que ho faig. Havia quedat amb ma germana al teatre i jo he anat i es veu que hi havia una zona que no es podia passar perquè era per on apareixia el carro amb la família real. I jo anava tan tranquil, i he estat a punt de passar, però no es podia passar. I quasi em xoco amb en Toni Soler, que és el que m'ha parat. O sigui, no ell, però que quasi em xoco amb ell. Jo, que no, per aquí no es pot... I jo, espera, aquest és el Toni Soler, no? I sí que era així. I l'actriu, que ja us he dit, l'actriu que feia la Marta al Cor de la Ciutat, que no sé com es diu, però ha sigut molt bo perquè estàvem ja amb tot ple de gent i volia passar i li dic a ma germana, dic, aparta, que vol passar la Marta del Cor de la Ciutat, i ha passat així, quasi empantant-nos. Ha sigut graciós. Què? Felice con tu más, jo vull anar a veure'ls, però no crec que hi vagi. És a finals d'aquest mes, en fi. Doncs això, que ha estat molt guai, la família real, i jo anava amb la samarreta de Polònia, com si res. I m'he adonat, sí, sóc un pesat, no acabo, m'he adonat que no vaig mai al teatre, coi, i mola molt, només he anat a veure això, però amb el teatrero que sóc jo i que m'encanta en realitat, i m'estic cansant el braç, i no vaig mai al teatre. Hauria d'anar al teatre un cop al mes, com a mínim. Hauria de plantejar-me, com a mínim, un cop al mes he d'anar al teatre. Hosti, que mola molt, és genial, és millor que el cine. És millor que el cine, o sigui, és millor. Jo no he rigut mai en cap pel·lícula, per molt comèdia que sigui, com he rigut veient La família real els 2 cops. I només he vist això de teatre, només he vist això, em sembla. En fi, doncs ja està. Apa, aquí acaba l'aventura. Bona nit.